Hi havia una vegada una jove a qui tothom coneixia com a Caputxeta Vermella. Un dia la seva mare, que era monomarental, pluriocupada i havia de fer equilibris per conciliar, li va demanar que anés a visitar l'àvia, que vivia sola en un tercer sense ascensor, per portar-li la compra de la setmana i les medicines de la farmàcia. La Caputxeta Vermella va agafar el carro i es va endinsar creuant la ciutat, que, com la vida, era un lloc ple d'obstacles i dificultats. Mentre caminava, la Caputxeta se'n recordava de com l'àvia se n'havia cuidat d'ella quan era petita, mentre la mare treballava. Ara eren elles qui havien de cuidar-la. De sobte, la Caputxeta es va trobar amb el Llop, un parent veí del barri, que estava descansant, panxa amunt. On vas tan atrafegada, Caputxeta? A portar-li menjar i algunes medicines a l'àvia. Ostres, Llop, ara que et veig, quin braç més fort que tens! És perquè treballo moltes hores. I quina panxota més plena! Es nota que no passes gana. És perquè la meva dona cada dia m'espera amb el plat a taula, va dir el Llop, satisfet. La Caputxeta va seguir el seu camí mentre anava rumiant en totes les coses que havia de fer durant el dia i que difícil se li feia trobar temps per ella mateixa i per cuidar-se. Finalment, va arribar a casa de l'àvia, que l'esperava amb una agradable sorpresa. Un got de llet i les seves galetes de xocolata preferides.